Estem al Teatre Raval i això és Converses Live from Castelló, perquè Castelló és cultura. Avui tenim a Ángela Berlanga i Lola Bou i Manel Brancal. Comencem! Molt bonit a tots i benvinguts a este nou programa de converses i de música en directe des d'ací, des del Teatre Raval de Castelló. Benvinguts a Converses Live from Castelló. I aquesta nit rebem el nostre sofà vermell per a començar aquest programa a una companya de la casa que és molt joveneta, amb molt de talent i encara més vocació per a aquest sector comunicatiu. Al costat d'ella soc un patxatxo, així que vaig a donar la benvinguda ja, com se mereix, a la meva companya Ángela Berlanga. Bona nit, benvinguda a Converses Live from Castelló. Bona nit. Avui estic un poquet desubicada, perquè jo sóc la que entrevista, no sóc l'entrevistada. La entrevistadora casada, ¿no? ¿Qué sería? La casadora casada. Podríem dir que sí, podríem dir que sí. I què tal? Què tal la sensació d'estar a l'altre costat? És estranya perquè estic com pensant què me va preguntar avui, Ivan? Perquè estic un poc ahí perduda, però amb moltes ganes i amb moltes ganes de vindre així al teu programa. Això és veritat perquè sempre m'ho dieu quan us vaig entrevistar. Ai, què me preguntaràs? Tu quan fas l'entrevista també t'ho pregunten a tu? Sí, te pregunten, ¿y qué preguntarás? Y tú respones sempre des de la màxima tranquil·litat. Tranquil, si te saps tot, no te voy a preguntar ninguna cosa rara. Tu, senta't i tranquil. Però és veritat que quan estàs a l'altre costat dius, mare meua, a veure què dic. És diferent, és diferent la sensació. És diferent. Havies estat alguna vegada així al Teatre Raval? La veritat que no. No. Havia estat sempre a Castelló, he anat al teatre principal, però al del Raval mai havia venit, així que m'estreno amb tu. Més petitó, més coquetó, no? Sí, la veritat és que és molt xicotet, muntat un bon piset, així. Però molt coqueto i la veritat aquí el set, molt bonic també. Sí, la veritat és que està guai, s'ho currat aquí els companys. Bueno, te preguntava perquè com que eres comunicadora, per si havies presentat algun acte així o alguna gala. Actes i gales todavía no. No he tingut el plaer. La veritat és que sí que m'agradaria alguna volta estrenar-me com presentadora d'alguna gala, sobretot quizá allà al meu poble, no? Que el tinc allà al cor totalment, però mai m'he estrenat. De moment estic de periodista un poquet de tot, però no he presentat ninguna gala, però jo deixo ahí, si algú vol cridar-me, assistir. Sí, això està bé, sempre s'ha de fer cridaments perquè no se sap mai qui t'està escoltant o qui t'està veient. La veritat que no, per això. Bueno, Ángela, tu eres periodista, com tu dius, eres comunicadora i actualment treballes cada matí al magazín informatiu O24 d'esta casa, de Televisió de Castelló. Com et desenvolupes en el dia a dia? Perquè, clar, el directe no és el mateix que on estem així, la gent ja ho sap, això és gravat, però en el directe la informació, com ho portes tot això? La veritat és que és molt diferent. O sigui, qui me pregunta sempre «I tu què fas al teu treball?» Jo de vegades tinc que pensar-ho, no? Tinc que pensar, a veure, qual és la meva funció? Perquè tinc moltes funcions, no? Hi ha tantes, però és veritat que tots els dies, tots els matins, 4 hores en directe, la meva companya Minerva, que és la presentadora del programa, se l'ocurra moltíssim, i jo estic ahí de periodista i és veritat que una hora sencera estic amb ella a la tertúlia, però que jo hagi estat les 4 hores senceres davant la càmera han sigut poquets dies, dies comptats. Sempre estic ahí una hora davant la càmera i després m'ane corrent i fem directes des de punts de Castelló, des de punts de la província, anem a fer reportatges, muntem vídeos i la veritat és que és molt bonic el treball. Si t'agrada ser comunicador, és molt bonic perquè estàs cara al públic, de vegades també ajudes a la gent a arribar a persones i a altra gent quan busquen una ajuda solidària o busquen cridar alguna cosa que és injusta, doncs tu estàs ahí per ajudar-los també. I a mi m'agrada molt perquè cada dia és diferent. Mai saps el que te pots encontrar, o sigui, tu pots tindre una escaleta feta, perfecta, per horari, per tot, però de pronte sempre hi sent coses, perquè clar, estàs en directe i estem en actualitat. De fet, puc donar ahí un exemple
de fa molt poquet que estaven allà a la televisió treballant i de pronto vam veure fum al costat de la televisió i és que hi havia un incendi al costat i s'havia liat una molt bona i estàvem en directe corrent cap allà, agarrar càmera, agarrar coses i clar, tu tens la teua escaleta però de vegades te toca cridar als invitats i dir un poquet més avant, un poquet més tard perquè clar, les coses en directe canvien i l'actualitat sempre està ahí. El directe és el que té, l'actualitat i la informació manen, no? Sí, totalment, l'actualitat mana. Bueno, i a part de l'O24, també tens dos formats en la casa, que són O Ceràmica i Mediterrani en Viu, no? Sí. Què tal l'experiència de gravar aquests programes? Perquè és molt diferent, no?, el que fas. És molt diferent. O Ceràmica, per exemple, és un format un poc més seriós, és un format informatiu d'una manera molt seriosa, més com se pot dir un telediari curtet, no?, de notícies d'1 minut i mig, 2 minuts, totes seguides, sobre el sector ceràmic de la nostra província. I això és un poquet, això més seriós i tractant d'un sector que ara mateix tampoc està patint el seu millor moment. I després parlem de Mediterrani en Viu, que és tot el contrari. És reportatges molt divertits, són de 10-15 minuts com a màxim, i tant és als pobles d'ací de la província de Castelló, i fas un reportatge com anant al poble a veure tots els llocs, i la veritat és que he recorregut pobles que ja havia anat 2, 3, 4 vegades, però mai havia descobert aquestes coses i també la gent del poble te'l conta amb una il·lusió que a mi me'l feien arribar, la veritat. Està guai. Jo tinc que dir-te que de Mediterrani en Viu me va impactar bastant l'entradeta que vas fer a Europesa. Ahí t'estaves caent, no? T'estaves caient, ahí. No, saps què passa? Que jo soc molt torpe. Soc molt torpe caminant. I jo me tropece 20 vegades al minut. I jo tenia que baixar les escales mentre parlava a càmera. I clar, jo estava dient, si jo estic mirant fixament d'ahí i les escales són així un poquet rares, saps? Baixen a la platja i no estan tampoc molt bé. I jo estava anant com molt ahí despaet, i pareix que estic ahí que m'he volcat. És que jo vaig estar pensant, ho mirava i dic, o està rapejant, o està ballant, o s'està caient. Pot ser, no, és que soc molt torpe i estava evitant que quisquera en càmera perquè si no els meus companys fan un gif d'aixòs i sent tots els jocs. De fet, si fes ahí alguna cagada, la poses en TikTok de seguida. Segur, això sempre s'ha d'estar atent per això. Sí, són molt macos els companys. Però això són bons companys. Sí. Riure amb la gent és molt bo. Àngela, quan et vas adonar que volies dedicar al món de la comunicació, al periodisme? En aquell moment que estàs vivint alguna cosa i dius, jo me vull dedicar a contar això. Fa temps, fa molt de temps. Jo a l'institut estava estudiant i ahí sí que anava un poquet perduda, no?, a lo que és l'ESO, que estàs ahí fins als 15 anys més o menys. Jo estava ahí molt perduda i tenies que decidir això de quart d'ESO, si vols anar als científics, si vols anar a fer humanidades, i jo en aquell moment pensava en la rama de sanitat. I me vaig fer tot el científic, física, química, matemàtiques, i al finalitzar l'ESO va tocar anar a batxillerato i a mi el telediari és una cosa que sempre he tingut a casa molt present i a la meva família, mon pare, la ràdio, la porta encesa des que comença el dia, que és el seu despertador, quasi està que s'anà al llit. O sigui, la ràdio està sempre també molt present a ma casa i és una cosa que sempre havia observat i és veritat que hi ha ràdios molt xicotetes a la comarca del costat, i sempre escoltàvem coses de proximitat, no? I a mi m'agradava i sempre deia, no aniré jo un dia ahí a la ràdio a veure si puc conèixer com és per dins, jo tenia moltíssima curiositat. I quan vaig arribar a aquesta etapa de batxillerato vaig dir, me vaig a humanidades i me vaig a periodisme. I vaig canviar radicalment totes les assignatures que havia fet abans i me vaig anar a periodisme. Al final és vivint, no?, com sabem el que volem en la vida, és vivim les experiències i com ens adonem del que volem fer. Claro, sí, no és que hi haguera una notícia, és que jo sabia que volia fer això. O sigui, jo soc una persona que no me calle mai. Doncs jo crec que també me vendria molt bé parlar amb la gent, a veure si me canse. No, i la veritat és que el tenia clar que m'agradava això i jo volia venir ací a Castelló a estudiar-ho perquè la Universitat Jaume I te dona una oportunitat de fer un doble grau i pots fer 2 carreres juntant ahí, encara que siguin 4 anys cada carrera, en 6 anys pots sacar 2. I la veritat és que me vaig vindre amb l'idea de fer comunicació audiovisual i periodisme,
Però mentre jo estudiava periodisme vaig fer molts de cursos d'edició, de gravació, i vaig dir, pues, en vez d'apuntar-me a audiovisual, que el que jo volia era aprendre a gravar i a muntar per a televisió i ja havia après, dic, me'n vaig a publicitat, que també m'agrada molt, i vaig sacar periodisme i publicitat. I ja ho gastes tot. Treballant en Televisió de Castelló ho gastes tot. Gaste tot, en Televisió de Castelló fem de tot, i la veritat és que és una cosa que jo tenia molt clara. Volia ser comunicadora, i comunicadora, periodisme, publicitat, i no soc comunicadora audiovisual, però tinc unes ferramentes, per així dir-ho, per a poder gravar i muntar, que era el que jo volia, i la veritat és que m'agrada molt. Bueno, Àngela, què et sembla si ara que et coneixem una miqueta millor, fiquem una miqueta de música en directe, que ja estic veient ahí els Hot Coyotes preparats a l'escenari, Perfecte. perquè t'han demanat unes cançons, no sé si te'n recordes. Així que, amics de Converses, Live from Castelló, estem així al Teatre Raval i tenim els Hot Coyotes preparats per interpretar-nos Todo me da igual, de Pig Noise. Som-hi, nois. Nunca he sido un lobo feroz, yo siempre he sido ese patito feo que se escondía bajo un caparazón, guardaba su corazón y que creía en los cuentos. Y ahora que ya me he hecho mayor, no soy un cisne, soy aún más feo. Ya no me queda nada de corazón, ahora soy depredador de cada presa que veo, porque el mundo sí me ha hecho vacío por dentro, porque ladro, porque muerdo, porque soy muy perro. Soy un delincuente con los sentimientos, porque todo me da igual, me da igual, me da igual. No soñaba con ser un dios, solo ser uno más en este juego. No me quedan fichas ni ilusión, solo tengo una misión, la de salvar mi pellejo. Nunca he sido un lobo feroz, yo siempre he sido ese patito feo que se escondía bajo un caparazón, guardaba su corazón y que creía en los cuentos, porque el mundo sí me ha hecho vacío por dentro, porque ladro, porque muerdo, porque soy muy perro. Soy un delincuente con los sentimientos, porque todo me da igual, porque me lavo las manos y me desentiendo, solo barro mi parcela, me da igual lo vuestro. Soy un delincuente con los sentimientos, porque todo me da igual, me da igual, me da igual. Bueno, Àngela, què t'ha semblat? Aquest Todo me da igual, de Pig Noise. És que és una cançó que a mi em recorda molt a la meva infància, a la meva adolescència, i m'agrada moltíssim perquè jo crec que també és una manera de dir jo estic aquí, estic per a divertir-me, estic per a passar-ho bé, i és el tot em dona igual de... Jo l'interprete a la meva manera, que és un poquet el que diguen, el que vulgui, que facin el que vulga cada persona, que jo estic així per a passar-ho bé, per a fer el que jo també vol fer, i ja està. Molt bé, m'agrada molt aquest missatge. Quins referents tens en el món de la comunicació? En el món de la comunicació, molt bona pregunta. Mira, dels meus primers referents va sonar molt típic, però és que era aixina, i va ser Jordi Évole. O sigui, Jordi Évole és una persona que he sigut moltíssim. He vist com el seu desenvolupament en les seues programes, i la veritat és que és una persona que em pareix molt sincera i m'agrada moltíssim com interpreta les notícies. Després, des de l'humor, te puc dir que el Gran Wyoming em fa moltíssima gràcia i també investiga moltíssim per a poder fer l'humor sobre l'actualitat. I jo crec que són dels meus referents en dos punts distints. I després ja, més que periodistes, també programes com a tal. Jo crec que sempre m'he fixat en ràdio i en televisió, el tenia molt clar, que volia fer ràdio o televisió. El veus en un format tipus el que fa Wyoming, de l'intermedio? O tipus lo de Évole o això, o què? M'agrada més el directe de l'actualitat. M'agrada el format. Jo me veig més en un tipus Évole, però jo crec que no sé si jo tindria la gràcia i la ironia del Gran Wyoming, però hay que tindre això, aquesta essència, per a que t'isca bé, la veritat.
N'hi ha que tindre això o un bon equip de guionistes. També. També ajuda. També ajuda moltíssim, també ajuda moltíssim. Bueno, la facció, la part musical de la casa, la cope jo, així en converses, però quina música estàs escoltant tu darrerament? Has descobert últimament algun grup? El que estàs escoltant ara? Sí, ara mateix estic escoltant, sobretot, a Zetangana. O sigui, Zetangana per a mi ha sigut un descobriment, o sigui, de persona també molt culta, que darrere de les seues lletres i de la seva música té moltíssima cultura i si escoltes bé la lletra el ves. I també l'he vist en directe per primera volta i m'ha assombrat moltíssim. O sigui, jo vaig estar que no podia ni ballar, estava mirant l'escenari dient no me crec això. O sigui, un directe d'una hora que pareixia un videoclip sencer d'una hora, cançó tras cançó, amb tot el show, amb tots els seus col·laboradors allà dins de l'escenari i tot un fil perfecte. Jo crec que també té un equip increïble per a fer això i la veritat és que ara mateix el tinc en el top 10. Abans me parlaves de que has sentit sempre admiració per la ràdio, perquè en casa sempre l'has escoltat i tal. I tu, a part de fer televisió, també has passat per la ràdio, no? Vas estar en la cadena SER, no? Sí, vaig estar col·laborant un temps a Cadena SER, a un programa que fan els caps de setmana. Sí. I què tal l'experiència? Molt bonica. La ràdio a mi em pareix un mitjà de comunicació superdirecte, superespontani i molt bonic. Una manera de cridar a la gent, d'interactuar amb ells i també de fer aquesta proximitat. La veritat és que a mi la ràdio sempre he tingut aquesta admiració. Bueno, i ara toca el moment de fer promoció. Quan comença el teu O Ceràmica? El meu O Ceràmica... Hi ha novetats o alguna cosa? Pots explicar alguna cosa? Novetats. El O Ceràmica, de moment, no. De moment el format va ser el mateix. Seguirem donant l'actualitat de la ceràmica. Serà divendres a la 1 del migdia. Aquest divendres ja, el divendres 9 de setembre, comencem la... És que és en octubre, però tu, com que vas de bòlit, ja no te'n recordes. Jo ja me'n recorde de darrere, així soc jo. La nova temporada comença aquest dia, 9 de setembre, divendres, però estarà tota la temporada que dura l'O24 perquè forma part de l'O24. És com una decisió, no?, de l'O24. Sí, efectivament. I després també els caps de setmana en redifusió està solt, per així dir-ho, va soles. Però com estreno de noves tots els divendres a la 1 del migdia. Que guai. I és actualitat de cada setmana, les notícies més destacades, d'uns 15 minuts més o menys de notícies totes seguides, i després el meu company, Juli Burriel, fa una entrevista de més o menys 20 minuts, 25, a una persona que té a veure amb el món de la ceràmica i aquesta setmana una notícia destacada. Molt bé. Hi ha algun format que s'estigui coent? No, bueno. De moment no puc dir res. ¿Un intermedio? No puc dir res, no. Si vols llançar... Un intermedio. Això estava veient el jefe, això ho estava veient el jefe segur. Si vols De llançar el moment repte. no puc desxifrar res nou a la ceràmica, ni al Mediterrani en viu ni res, però és veritat que un repte ahí d'humor podria estar molt bé. Estaria guai, Estaria molt guai. El format li fa falta. Un format ahí, mitja horeta de les notícies de la setmana més iròniques, podria estar molt bé fet, ahí al programa. Sí. Jo el veig, Jo també. Ara falta que ho vegi el jefe. Si s'estàs veient, te donem ahí la idea, Bueno, mentre esperem a que vinguin nous formats així a la casa, què et sembla si veiem la segona actuació dels Hot Coyotes, que estan ahí a l'escenari preparats? Perfecte. La segona cançó que em vas demanar. Amics de Converses, live from Castelló, des del Teatre Raval, tenim a Hot Coyotes que s'interpretaran a petició d'Àngela Berlanga, Corazón de Mimbre. Som-hi, nois. Quieto parado, no te arrimes, ya son demasiados abriles para tu amanecer desbocado, mejor que me olvides. Yo me quedo aquí a atender mi pena sola en la cuerda de tender desolación. Luego empezaré a coser
de quieros en un papel y a barrer el querer con los pelos de un pincel. Y en cuanto acabó de curtir las heridas de las noches mal dormidas, llegué yo y le llené de flores el jarrón para los dos, sin espinas que se rieguen de colores cuando llora y cuando no, la sulfatamos con nuestro dolor. Yeah. Cuando quieras alargamos que la línea de la mano lo leyó, que se acabó el que la quemara al sol, pero se asustó. Como te rezumba el pecho tranqui, solo miro al pecho corazón, que se encabrita cuando se oye su voz el muy cabrón. ¿Qué coño le pasará? Que ya no sale a volar. Tal vez le mojó las plumas el relente de la luna, le volvió loca el sonido de las gotas del rocío cuando empieza a clarear. Y aún no se ha dormido. Què t'ha semblat la cançó, la versió de Marea interpretada per Hot Coyotes? És que a mi m'agrada moltíssim el rock, m'agrada moltíssim el grup de Marea, també és un referent meu des de xicoteta. La veritat és que el rock sempre ha estat també a ma casa. Bons referents. Referents ahí, Marea dels principals i també Extremoduro, m'agrada moltíssim. I si puc donar un missatge a la gent, que va sonar un poc típic el començarem després dels 2 anys de pandèmia, però és veritat, per favor, aneu a gaudir de la música en directe. O sigui, la música en directe és una cosa que emociona i que té plena per dins. O sigui, escoltar així a Coyote, perquè la gent no té el directe així al costat. Exacte. Però la veritat és que jo m'han aquest missatge, anar al teatre, anar a festes, anar a verbenes, que la música en directe és molt bonica. Jo tinc dos lemes, sempre, si hi ha converses. Tenia la música, o sea, la cultura segura y la música en directo es imprescindible. Y ahora desde esta temporada, desde el Raval, sempre dic que Castelló és cultura. O sigui que si unim els 3 lemes, la música en directe és imprescindible i Castelló és cultura. I aneu als teatres i als concerts perquè fa falta. La música en directe és millor. Sí, fa falta i a més és que te fa feliç. O sigui, una persona, a mi me plena el cor escoltar música en directe, m'agrada moltíssim, perquè soc música, no sé si te l'he dit tampoc. Mira, jo no ho sabia. Sabia que estaves relacionada amb el sector de la dietètica, alimentació, però de la música no. I què toques tu? El clarinet. Mira, pues xics, si necessiteu una clarinetista... Així estem també. M'està dient que sí, que ja parlareu després. Clar que sí. Que t'incorpores a Hot Coyotes. També sé de pa veureu això. Anem acabant ja, Àngela, no trobarem molt de temps, que eres una dona molt ocupada de l'actualitat. Però a mi m'agrada saber què fa Àngela quan no està pendent de l'actualitat, més en el seu temps lliure. Com desconnectes de tot això? El meu temps lliure, sobretot, jo faig esport, m'agrada moltíssim anar a patinar, anar al gimnàs amb els meus amics, també, a la piscina i també eixir a tomar una cerveseta, unes tapes, unes braves. La veritat és que... Ens alimentem més aquí. M'agrada moltíssim. Jo crec que el meu temps lliure és viatjar, estar amb els meus amics, amb la meva família i fer esport. Això és el meu temps lliure. I parlant de llibertat, en quin moment creus que es troba el periodisme lliure i els mitjans de comunicació? Això està un poquet més complicat, Això està un poquet més complicat. La veritat és que jo puc donar-te un missatge esperançador. Jo crec que hi ha periodisme lliure, però hi ha també que saber buscar-ho, que no ens quedem amb les portades, que no ens quedem amb els principals mitjans de comunicació que sempre hem escoltat, perquè més enllà hi ha mitjans més xicotets on tenen periodistes molt bons
que ningú està comprat per ninguna part i que, a més, tu pots comparar totes les notícies del món, o sigui que mai te quedes tampoc llegint una notícia en un mitjà. No, això sí que us ho podem dir des d'ací. Des de la televisió de Castelló no n'hi ha ningú comprat. Ningú? Això segur. Per a bé o per a malament, però no n'hi ha ningú comprat. I realment, jo porto molts anys fent programes a la televisió de Castelló i mai a la vida m'han dit que d'això no pots parlar o d'això no pots dir-ho. O sigui, això no ho pots dir tots els mitjans de comunicació. Mai en la vida ens han negat ninguna cosa, la veritat, i sí que te puc contar així que al fer entrevistes al carrer hi ha persones que te diuen no sé si donar-te la veritat o la meva versió perquè la vas a cortar. I jo no vaig a cortar de res. I després el veien i me van dir és veritat que no l'has cortat? I jo, no, si estem fent una enquesta, jo vull que isca el que la gent pensa de veritat. Si vull que isca el que jo pense, no és a fer una enquesta. Ja, estamos acostumats a lo que no se fa bé. Quina és la part del periodisme que més t'agrada? La que més... Reportatges, enquestes... Reportatges. M'agrada moltíssim, sobretot reportatges de conèixer llocs, de viatjar. O sigui, a mi em dones un programa que siga viatjar i conèixer llocs i conèixer a la gent i les seues tradicions, el que ells mengen, tot això, i a mi m'agrada moltíssim. Conèixer cultura i conèixer gent és el mateix. O sigui, conèixer un lloc nou i ser obert amb noves cultures, també. Ja estaríem acabant, Àngela, aquesta conversa, perquè tot té un principi i una filla. Aprofitant el teu ofici, hi ha alguna pregunta que no t'hagi fet i es troben a faltar? Que digues, aquesta me la farà segur. No, la veritat és que ha estat molt complet i me l'has posat fàcil. Jo venia amb por dient, a veure, Ivan, què em pregunta avui? Però no, la veritat és que t'has portat molt bé i jo vull donar ese missatge a la gent, que és que si volen fer periodisme, que agafen la carrera, que se posen a estudiar i que facin periodisme perquè de veritat hi ha mitjans de comunicació molt bons, hi ha periodistes molt bons i se pot fer. Molt bé, doncs, Àngela, moltíssimes gràcies per passar per ací, per este raconet al Teatre Raval de Converses Live from Castelló. Ha estat un plaer rebre't, la veritat. I per acabar, i per agrair-te el teu pas pel nostre humil programa, jo tinc un amic a Castelló que té una botiga al carrer Campamor, que se diu el senyor Miyagi, més conegut com Paco Sales també, que el volem fer entrega d'esta tassa del programa, que és per a tu, per a que postuleges a les xarxes socials. Moltíssimes gràcies! I ens etiquetes a nosaltres i al senyor Miyagi també. Saps que els regals que més m'agraden són les tasses? Home, jo ho sabia. Gràcies. Gràcies a tu, Àngela. I després d'aquesta conversa tan interessant i tan enriquidora, ens l'acompanya Àngela Berlanga, de O24, o Ceràmica i Mediterrani en Viu, i tot el que vinga a partir d'ara. Anem a fer una pauseta d'hidratació, com diuen els futbolistes, i tornem de seguida amb un convidat que flipareu, perquè ara ve bona música també en directe i Castelló és cultura. Fins ara.